Una cosa que diu la Juana, que no és veritat, però el llibre me l'havia llegit, és un poemari, m'agrada la poesia, el seu poemari es llegeix bé, Sí, i miro de llegir-me els llibres dels autors que entrevisto. És veritat que hi ha un moment en què la pressió editorial és tanta, que fèiem 3 llibres per programa, que ja allò sí que ja es fa més difícil. Les preguntes no són ni pactades ni no pactades. És que en quin món ens pensem que vivim? No baixa això, Juana. Però bueno, sí, anava cabrejada i potser el taxista la va acabar d'animar. Jo em vaig espantar una mica i tot, perquè bueno, ja sabia que la Juana tenia aquest punt que arrossega de polèmic, i bueno, i jo es va pensar que si l'havíem canviat, perquè ella no... Ada Colau no havia guanyat les eleccions per culpa que ella no havia vingut a una entrevista. Caram, quin poder, no? Però les coses són més senzilles. Convidats que no poden, a vegades t'apareix un que només pot un dia i et ve de França, doncs llavors canvies aquest altre perquè és d'aquí, és del Prat. És més senzill, no hi ha tanta conxorxa i tanta conspiració. Però bueno, jo crec que ella va sortir molt contenta, vaja, del seu impacte. Nosaltres també, de retruc també, el Mestres 24, la gent va saber que existia, però ella va... Jo vaig pensar que tenia tot el dret a estar cabrejada i expressar-se, per tant, la tele no és meva.